amb tu. Bé, canviem de tema, ho dèiem al principi. El govern català està decidit a reformar el sistema de salut del país. Hi ha preocupació pel finançament i la despesa, per la manca de professionals sanitaris. De fet, entitats de treballadors del sector alerten de l'elevada pressió assistencial i de la dificultat per cobrir llocs de treball. A tot plegat se li suma que és un sistema creat fa més de 40 anys i que cal modernitzar. Doncs bé, avui en parlem amb dos representants del col·lectiu. D'una banda tenim el Jaume Sallarès, que és el vicepresident del Col·legi de Metges de Barcelona. Benvingut. Gràcies. I el Xavier Lleonart, que és el secretari general del Sindicat Metges de Catalunya. Benvingut també. Gràcies. Comencem per la pregunta que potser ens ve primer de tot al cap, i és: falten professionals? Falten metges? I tant. Sí, falten metges, i la prova evident és que hem de contractar metges de fora, els serveis no estan coberts, costa molt trobar, per exemple, substituts per cobrir baixes o les vacances fins i tot dels professionals. Per tant, clarament falten metges. Sí, i amb un però. El però és que, malauradament, no sabem quants en falten, perquè des de l'any 2014 aquest govern està obligat per llei a tenir un registre de professionals, que mai no hem tingut com a país, i que fins i tot l'any 2021 vam fer una pregunta a través del portal de la transparència a la Generalitat demanant que ens desglossessin quants metges, de quines especialitats i a quins centres, i la resposta que vaig obtenir, que porto el correu aquí, que és que era una pregunta massa complexa. És a dir, en aquests moments, aquest país i tots els governs, aquest i els anteriors que hem tingut, són incapaços de planificar què pot passar o què ha de passar amb la professió mèdica, bàsicament perquè no tenen les dades. Per dades, anem a veure si ens esclareix una mica la situació, però estic segura que vosaltres aquestes us les coneixeu. El Guillem González avui és el nostre expert en professionals mèdics. Explica'ns quines són les dades que ens pots aportar per veure com està una mica la situació. Doncs sí, Núria, intentaré posar una mica de dades a això que estaven dient, aquest gran titular de falten professionals, falten metges. Podríem pensar molt fàcilment, no? Per què no en formem més? Doncs seria una opció. Formar-ne seria una opció perquè d'estudiants amb voluntat de cursar medicina n'hi ha i n'hi ha molts. A veure si podem veure les dades, perquè de l'any passat, entre el top 10 dels estudis universitaris més sol·licitats, 3 són facultats de medicina. Aquí les tenim. En primera posició d'aquestes 10, el campus del Clínic de la UB, en quarta posició d'aquest top 10 el campus de l'Autònoma Cerdanyola i en setena posició la Universitat Rovira i Virgili, que està en aquest cas al campus de Reus. Aquí veiem les sol·licituds, gairebé 1.600 per només 200 places, gairebé 1.000 per menys de 400 places i gairebé 800 per 130 places. Per tant, estudiants amb voluntat de cursar medicina, n'hi ha moltíssims. D'aquí venen aquestes notes de tall tan elevades. Ara bé, no tot és tan fàcil, evidentment, com dir anem a formar més estudiants. Primer, perquè no és només obrir una aula, posar-hi cadires i taules, sinó que aquests estudiants necessitaran uns centres d'atenció primària, uns hospitals on fer pràctiques, on formar-se i on fer les seves residències. I després, perquè hi ha una cosa que no se li escapa a ningú, i és que algú que comença els estudis de medicina aquest any no s'integrarà al sistema de salut com a professional fins d'aquí 10, i en una dècada les necessitats del sector poden canviar molt. De fet, n'hi ha una de molt gran que anirà canviant i és la cobertura dels metges que s'aniran jubilant any a any. De fet, aquestes jubilacions en els últims anys han anat augmentant. Aquest any es preveu que hi hagi el pic de metges que arriben a l'edat de jubilació. Aquí el tenim, 2025, amb 1.253 metges que arribaran a aquesta edat de jubilació. Això és per culpa de l'envelliment o a causa de l'envelliment de l'anomenada generació del baby boom. Però aquí veiem com els següents anys aquesta xifra es reduirà dràsticament i, de fet, d'aquí 10 anys no hem posat la xifra, però també seran 600 i escaig. Per tant, es preveu que aquestes necessitats d'aquí una dècada, quan s'acabin de formar, de fet, els estudiants que aquest any estan a primer, seran molt diferents. Ara bé, a dia d'avui i en els últims anys, això sí que està sent un problema molt greu. Què comporta això? Què comporta aquestes elevades jubilacions de metges? Doncs que els metges i metgesses, el que dèiem, els haguem d'importar.
han de venir d'altres bandes. També tenim dades sobre això. Aquí podem veure en els últims anys. Aquestes dades són els nous col·legiats que hi ha cada any. De fet, són dades del Col·legi de Metges. I en el que vull que ens centrem molt ràpidament, perquè les de sota es mantenen més o menys estables, és en aquesta línia verda on veiem que si fa menys de 10 anys gairebé la meitat dels nous col·legiats s'havien format en universitats catalanes, aquesta xifra es redueix a menys del 30% a dia d'avui, i com veiem els que s'han format en universitats extracomunitàries no arribaven al 30% i ara són més de la meitat. Per tant, s'han invertit totalment aquestes xifres. Cada vegada tenim més metges no formats a Catalunya ni a l'Estat espanyol, i això m'imagino que té unes certes conseqüències que ells podran comentar. Jaume, quin panorama, Déu-n'hi-do, és tot complex, ho dèiem, eh? Sí, però fixeu-vos que aquestes dades no són d'ahir ni d'abans d'ahir. Mireu que des de ja fa bastants anys, i el Col·legi ho ha advertit repetidament, a més és un fenomen previsible. Tothom sabíem quina era la piràmide de població dels nostres professionals i, per tant, sabíem quan se jubilaven. I era relativament fàcil preveure que aquestes jubilacions es havien de substituir. Una cosa és que sigui fàcil preveure i una altra és que la planificació es faci. I és cert que planificar no és senzill, però en tot cas aquest exercici no s'ha fet o no s'ha fet bé. Per cert, no s'ha fet bé tampoc a Catalunya, però molts països del nostre entorn també tenen una situació molt similar de manca de professionals, metges i també infermers. I això vol dir moltes coses. Vol dir que el problema és complex, per tant no hi ha una solució única. Hem de trobar moltes solucions. Ell ho ha apuntat molt bé. El nombre d'estudiants que els entren avui, quan surtin, ja no tindrem segurament aquest problema. Per tant, la solució no és augmentar el nombre de professionals, o almenys la solució en aquest problema no és avui augmentar el nombre de professionals. Però, per exemple, sí que pot ser una solució refer aquests percentatges, de manera que els nostres estudiants que hem vist que no poden entrar a les facultats tinguin la possibilitat d'entrar a estudiar medicina, que és el que ells volen. Tenim molts bons estudiants i sobretot estudiants dones que podrien ser metgesses perfectament, però no les deixem entrar. I en canvi hem d'anar a incorporar metges de fora. Home, jo crec que aquí hi ha molt camí a recórrer. Això es pot planificar d'una manera ordenada, de manera que aquests professionals que ara estem important doncs ja no sigui necessari importar-los. I després hi ha un altre detall. Dintre de la medicina tenim moltes especialitats i no totes les especialitats es comporten igual. Clar, aquí hi ha un ventall molt gran, Exactament. Tenim especialitats que són clarament deficitàries, per tant, necessitem aquests professionals d'aquestes especialitats. Quines especialitats? A veure. Mira, bàsicament, medicina de família, però també psiquiatria, anestèsia. Aquestes són molt cridaneres en el sentit que en falten molts. També falten pediatres. I probablement tenim altres especialitats molt específiques, per exemple, cirurgia plàstica, cirurgia cardíaca, algunes d'aquestes especialitats que molt probablement no en tenim. Però si planifiquem a uns quants anys vista, que és el que s'hauria de fer, també hi ha molts canvis que aniran venint i que hem de veure com els incorporem, no? La intel·ligència artificial, les noves tecnologies. Us posaré només un exemple. Totes aquelles especialitats que tenen com a base les imatges, amb la incorporació de la intel·ligència artificial tindran un canvi molt important. I m'estic referint a especialitats específiques, com pot ser anatomia patològica, dermatologia, radiologia. Es poden fer diagnòstics més ràpids. Com a mínim hi haurà eines que ajudaran a que aquestes... No estic dient que s'hagin de substituir els metges, però sí que veurem canvis en la línia de que ajudin en els professionals. Per tant, la planificació és necessària, no és fàcil, però s'ha de fer. I si no la fem, doncs ens trobarem que portem anys advertint que aquesta situació passa i no hem sabut trobar-li solució. Des d'aquest punt de vista, jo coincideixo amb el que deia el Jaume, bàsicament, però jo insisteixo en el fet de que en aquest país s'han fet les coses i s'estan fent les coses molt malament, perquè aquesta manca absoluta de planificació i de previsió ens dona els resultats que tenim ara. És dir, les dades que tenim és que, per exemple, a nivell de les places MIR que s'ofertaven a Catalunya durant tots aquests anys, just quan s'havien d'ofertar més, que era
a 5, 6, 10 anys vista del dèficit de professionals que patim ara, que és anys 2014, 2015, 2016, és quan va haver-hi una oferta més petita de places MIR. Per tant, es va actuar en contra d'allò que era recomanable i planificable. I pel que fa a les especialitats deficitàries, és que el Jaume n'ha dit unes quantes, però hem de tenir en compte que això està reconegut per la mateixa administració. De les 49 especialitats mèdiques que hi ha, 33 són deficitàries, reconegudes per l'administració. És a dir, ha parlat de pediatria, ha parlat d'anestesiologia, també hi ha obstetrícia i ginecologia, medicina física i rehabilitació, però és que la llista és de 33 especialitats. I sobre això, quan s'oferten les places MIR, tampoc no es fa una anàlisi, perquè no es tenen les dades, no es fa una anàlisi de les necessitats que es necessiten per cobrir. Per exemple, un altre exemple, sortint fora de la medicina, tot el tema que ha impactat especialment amb la pandèmia dels problemes de salut mental. Resulta que es necessiten molts psicòlegs clínics, però resulta que a tot l'Estat es formen, no arriba a 200 al cap de l'any com a psicòlegs clínics amb especialitat reconeguda. Amb això és absolutament impossible cobrir les mancances que té el sistema pel que fa a la salut mental. O sigui que aquí cal anar de la mà del sector docent i no s'hi està anant, no hi ha aquesta planificació conjunta. Aquí caldria fer incidència, no? Sí, però bàsicament perquè, reitero, és que no tenim les dades. És que en aquests moments tu li preguntes al Departament de Salut quants anestesiòlegs tinc a les Terres de l'Ebre i no t'ho saben contestar. És que no t'ho saben contestar. Si ens fixem en la primària, perquè és el gran focus, és la primera porta d'entrada a la salut, hi ha una gran queixa de la pressió assistencial, el nombre de visites, el temps que dediquen a cada visita. Què hi hem de fer aquí? Calen recursos, ho diuen els professionals. Com s'aborda això? No és un tema fàcil, però mira, tu parlaves de calen recursos. Sí, i tant, però no només calen recursos, perquè podem posar molts diners, però si no fem reformes, i reformes diguem-ne, no d'aparador, sinó reformes serioses, de fons. Si no canviem l'estructura que avui en dia tenim, ja podem posar diners, que segurament els utilitzarem malament. Estem treballant pràcticament igual que fa 25, 30, 40 anys a l'atenció primària, i els canvis que hem viscut són espectaculars. La societat ha canviat. Tenim molta gent, el percentatge d'envelliment és molt més alt. El nombre de persones que tenen malalties cròniques i que, per tant, tenen un abordatge diferent també ha canviat. I també la gent, i està bé que sigui, és més exigent en relació a la seva salut. Clar, si tot això no es té en compte i estem abordant-los com quan ho fèiem fa 30 anys, doncs és evident que no aniran bé les coses. I això se li ha de donar una volta, però una volta, diguem-ne, amb previsió de canvis seriosos. I aquí els professionals tenen molt a dir, perquè els professionals que coneixen el territori, que saben quines necessitats tenen cada lloc en concret, si tinguessin més autonomia per poder liderar aquests canvis, segurament la cosa canviaria. Tenim un exemple molt recent. El Kairos va fer una oferta pública a veure quins centres volien canviar. I la sorpresa és que un de cada 3 centres van escriure un document dient nosaltres volem canviar, volem fer les coses diferents. Se n'han acceptat una trentena per això. Sí, però l'interessant, està bé aquesta trentena, però jo crec que l'interessant és veure que un de cada 3 centres va decidir i va fer un treball, diguem-ne, escrit, un document, etc., demanant que volien canviar. Canviar de dinàmiques, perquè ho entenguin. Canviar l'estructura. Què vol dir? Tenir més autonomia, tenir més capacitat de decidir coses molt bàsiques, si necessiten més un professional o un altre, si tenen capacitat per fer petites coses en el centre, contractar, no hi ha, diguem-ne, canviar tota l'estructura, sinó doncs fer, jo què sé, comprar un aparell d'ecografia, per exemple. Per què? Doncs resulta que tenen un professional que és molt expert i que els aniria molt bé. Aquesta capacitat de decidir sobre el territori l'hem d'aprofitar, perquè si no, ens trobem que si tot es decideix i des d'un despatx que està allunyat del dia a dia i allunyat de la realitat dels pacients, hi ha una tendència a tractar tothom per igual. I no és el mateix un àmbit rural, un àmbit de la Corona de Barcelona, d'un poble petit del Delta, etc. I aquesta diferència, qui la coneix de veritat, són els metges i les infermeres. Hi ha un tema molt important, que igual segurament sortirà, que és
cada vegada hi ha més relació entre l'àmbit sanitari i social, però encara treballen per separat. Això, la manera més ordenada és aquelles persones que estan a peu de carrer i que coneixen les necessitats de la població han de tenir les eines per poder gestionar l'àmbit sanitari però també l'àmbit social. I si no ens parlem, perquè són dues conselleries diferents, dues estructures diferenciades, jo crec que perdem moltes oportunitats que al final acaben perjudicant el pacient. La intenció hi és d'anar cap aquí, però creieu que això és en un futur molt llunyà, pot arribar aviat, no? Tot i això, jo voldria complementar una mica el que ha dit el doctor Sallarès, en el sentit de que som un país que manifestem per activa, per passiva del dret i del revés, que l'atenció primària és l'eix vertebrador, el pal de paller del sistema. Això és hipocresia pura, perquè les dades demostren que els diferents governs no s'ho han cregut mai. Hi ha una dada que és demolidora respecte a la plantilla de l'ICS, que és l'única plantilla de la qual tenim dades més o menys fiables. A l'any 2010, el nombre de metges d'atenció primària era 6.853. A l'any 2024, és a dir, fa un any, el nombre de metges d'atenció primària era 6.553, 300 metges menys. Això, mentre que la població, a part de que ha envellit, ha passat de 7.481.000 persones a 8.067.000. És a dir, hem tingut un increment de 600.000 persones en aquest període i hem tingut 300 metges de família menys a l'ICS. Per tant, evidentment s'han de fer les coses diferent, però a més, s'ha de creure de debò en l'atenció primària i abocar-hi els recursos que pertoquen, i ara no hi són. Quan parlem de recursos, també, les condicions en les que estan, com són? Perquè també, si ens fixem en les mútues, no tenen les mateixes condicions i a vegades es queixen d'abusos fins i tot. En condicions en quin sentit? Condicions, per exemple, salarials, a l'hora de treballar. No, evidentment, a hores d'ara s'està donant una qüestió que crec que és una paradoxa molt important, que és que en l'actualitat atendre o prestar serveis en la sanitat pública era un prestigi perquè podies desenvolupar-te professionalment i fins i tot fer investigació, docència i recerca, i a hores d'ara, com que això ha quedat anorreat, com que ara s'ha prioritzat d'una forma molt brutal l'assistència pura i dura, què succeeix? S'està donant la paradoxa de que l'atenció privada està oferint millors condicions salarials i retributives que l'atenció sanitària pública. I llavors, al perdre el foco, l'atractiu que tenia l'atenció sanitària pública pels professionals pel que fa a la investigació, docència i recerca, doncs hi ha una fuga, que aquesta és l'autèntica fuga de professionals, no pas a l'estranger, que també, però sobretot la gran fuga que s'està donant de professionals és, fa 40 anys els professionals feien la pública i a vegades complementaven amb unes hores d'atenció privada. A hores d'ara hi ha un bon tou de professionals que només fan atenció privada perquè amb això en tenen prou. Això ha canviat el panorama respecte a fa uns anys. Tenim llavors aquest trasbassament. Molts metges professionals formats a l'estranger i a la vegada també que marxen fora. Això vosaltres ho teniu detectat. Sí. El que és més cridaner de les dades és la importació de metges, perquè aquests són números espectaculars. Ja ho veiem que estem per sobre del 50%. Si ho miréssim per franges d'edat, amb les franges més joves ens trobem que ja són majoria clarament els metges formats en universitats que no són catalanes i segurament tampoc ni la suma de les catalanes i de les espanyoles recuperen aquest percentatge de professionals que tenim formats d'altres especialitats. Però tu que parlaves de les mútues, jo crec que això és evident que cada ciutadà pot decidir el que fa i si vol anar a un lloc o a un altre. Però jo crec que ho hem de viure com un toc d'atenció de que la sanitat pública no està donant el servei que el ciutadà li demanda. Perquè si el ciutadà estigués prou content amb el servei que li ofereix el sistema públic, potser no aniria o no aniria tan ràpidament com ara està passant al sistema privat. I està bé, només faltaria. El ciutadà pot decidir amb els seus diners si va a un lloc o a un altre. Però jo crec que des del sistema públic la lectura que s'ha de fer és dir, home, alguna cosa hem de fer perquè estem perdent clientela. És a dir, el ciutadà quan tria
hi ha un percentatge de gent important que està triant anar a un altre servei i no pas al servei públic. I aquí sí que ens hauríem de posar, diguem-ne, tots més o menys d'acord, perquè el sistema sanitari públic és una joia i si la perdem tindrem un problema seriós de cara al futur i de cara als nostres fills o als nostres nets. Per tant, que hi hagi una certa comprensió per part dels ciutadans. El sistema, ell ho ha explicat molt bé, si falten mans no es pot fer tot igual com es feia, per tant, segurament hi ha més llista d'espera o hi ha més demora. Doncs això també s'ha de poder explicar i segurament si ho expliquem, o si a qui li toca explicar-ho, en aquest cas l'administració ho explica raonablement, potser el ciutadà entendrà que es pot tolerar una certa llista d'espera. Però al costat d'això hi ha d'haver un esforç clar de canvi. I si tot va conjuntat, doncs probablement veurem la sortida d'aquest túnel. Però si no, ens trobarem en aquesta situació, tenir menys professionals, els ciutadans cada vegada amb percentatge més alt van triant sistemes d'assegurament privat. Això se li ha de posar remei. I sobretot perquè no tothom pot triar, no? No, i perquè a més hem d'entendre que el sistema sanitari és allò que ens dona seguretat quan ho necessitem. Clar, quan un està bé de salut, doncs diu, potser no hi pensa en el sistema sanitari, però quan comença un a tenir una malaltia o diverses malalties cròniques o envelleix, etc., és quan realment aprecia el que té. I ja no li dic si aquest ciutadà va a un altre país, segons a quin entorn, i té que tenir contacte amb el sistema de salut. I aleshores probablement veurà els avantatges de tenir un sistema sanitari públic potent. I això és el que hem de protegir entre tots. Molt bé, doncs per anar acabant, què ens diries, Xavier? Bàsicament dues dades. És a dir, respecte al que deia el doctor Sallarès de l'assegurança privada, l'any 2011 el nombre de catalans que hi tenien una assegurança privada era el 20,7%. L'any 2024 és del 34%. O sigui, això és bastant significatiu. I una altra dada, per posar dades perquè els espectadors tinguin constància de què representa. O sigui, un metge que està prestant assistència a sanitat pública amb una guàrdia, un dissabte, un diumenge, una matinada, està cobrant amb sort 35 euros bruts cada hora. Les empreses privades estan oferint per fer una guàrdia, que et donen un telèfon i una tablet, i estàs a casa teva, qualsevol hora, 60. Si tu ets un professional i t'has format i estàs cotitzat, què tries? Doncs ens quedem amb aquesta pregunta i aquestes dades que, com a mínim, són preocupants. A mi, totes les que hem vist fins ara, sobretot a més amb la vostra opinió, els representants dels metges, el sindicat i el col·legi, moltíssimes gràcies. Esperem que la cosa s'encamini, que sortim d'aquest túnel que ho dèiem ara, sobretot pel bé de tots nosaltres i dels professionals. Bé, doncs moltes gràcies.